11 dels 12 tripulants de la pastera localitzada a Iora Baixa, a 2 milles de Cabrera, ja són als calabossos de la Policia Nacional en espera de passar a disposició judicial. Previsiblement serà demà a Iora Baixa. Tots els ocupants són algerians i un d'ells és menor d'edat i ha estat traslladat a un centre de menors. D'altra banda, els 41 immigrants que presentaren declaració davant el jutge divendres abandonaren ahir Mallorca en direcció cap al centre d'internament d'estrangers de Barcelona.